Les homilies d'Organyà són conegudes com el primer text literari escrit íntegrament en català, un català antic, medieval, perquè estem parlant d'un document de finals del segle XII, principis del XIII. Es tracta d'un manuscrit descobert l'any 1905 a la població d'Organyà, a l'Alt Urgell. Joaquim Miret i Sans, un historiador que va recórrer el territori català a principis del segle XX, va trobar a l'arxiu de la parròquia de Santa Maria aquest document, que va ser traslladat a Barcelona, on actualment es conserva a la Biblioteca de Catalunya. Mama, què fas? Em preparo una classe sobre les homilies d'Organyà. I això què vol dir? Fa 800 anys que es parla el català. I guanyàvem molts cèntims per fer tot això? Qui són els càtars? Però quan es va començar a parlar el Si català? una llengua existeix des de fa temps, ha d'haver-hi alguna cosa. El català ve del llatí? Molt bé, i abans del llatí què es Parlava. parlava? Expliquen què diuen les homilies. Però per llegir-les s'ha de saber català antic, oi? Les homilies d'Organyà, i això què vol dir? Una homilia és un sermó, o sigui, els comentaris que fa el capellà després de llegir l'Evangeli en la celebració de la missa. I Organyà és la població de l'Alt Urgell on van ser descobertes. Per això es diuen homilies d'Organyà. És un llibre per capellans que es va escriure a Organyà? Aquest document, que té uns 800 anys d'antiguitat, són els comentaris sobre l'Evangeli que feia el capellà als que havien assistit a missa. Perquè l'Evangeli, que és un llibre encara molt més antic, estava escrit en llatí i el poble no l'entenia. Així que després de llegir en llatí el capítol que tocava, el capellà el comentava en català. I per això servien les homilies, eren com una mena de punts del que havia de dir, però en la llengua que el poble entenia, en català. Fa 800 anys que es parla el català? No exactament. El català s'escriu des d'almenys fa 800 anys, però anteriorment ja es parlava. I d'això n'hi ha proves a diversos documents escrits en llatí en què ja s'escapava alguna paraula en català. Per explicar la història de les homilies, necessites tot això que hi ha a la taula? Mira, quan un va cuinar, es prepara els ingredients, no? Doncs aquests són tots els ingredients de la història de les homilies, que ens ajudaran a entendre moltes coses. Que vols entrar a la història? Sí, m'agradaria. Molt bé, doncs comencem pels qui les van escriure, que eren els canonges. Qui són els canonges? Eren persones que feien naturalment vots de pobresa, castedat i obediència, que vivien en comunitat i que tenien com a missió principal la predicació. Per tant, eren els grans predicadors de l'època. O sigui, que la gent del poble anava a la parròquia i allí els canonges els explicaven coses com quan jo vaig a l'escola. A les mateixes canòniques hi havia escoles. Per exemple, les escoles catedral, que es deien. Per tant, hi havia professors, hi havia una estructura acadèmica docent, que era la que feia que el nivell es mantingués. Les universitats, o sigui, la primera universitat comença a París, al segle XIII. Això és amb el segle XII. Al segle XII, la cultura es vehicula a través de les escoles catedral, i moltes d'elles les porten canonges regulars agustinians. Què feien els canonges? En canvi, els canonges regulars agustinians vivien en comunitat, és a dir, menjaven en comú, tenien uns grans dormitoris on hi estaven tots, després tenien molta missió pastoral en els pobles i en les ciutats on eren. Per tant, eren com uns monjos, però sense clausura, per entendre'ns ara. És a dir, uns monjos que no tenien l'obligació de no moure's del monestir, sinó que podien sortir i, per exemple, a Organyà, per dir-ne un nom, el centre era Organyà, però els canonges regulars agustinians d'Organyà servien tota la vall
i totes les parròquies de la vall. Tot això és un món que va desaparèixer al segle XVI. Però fins al segle XVI hi ha dos grans teixits culturals des del punt de vista religiós, que són els monestirs benedictins i cistercencs i les canòniques regulars agustinianes. I per això Tortosa és un cas emblemàtic de centre religiosament, culturalment fort i, per tant, centre productor d'homilies. Per tant, hi havia un grup de canonges que anaven pels pobles del voltant a predicar i cada un havia de portar uns apunts, unes homilies. Què feien? Les fotocopiaven? En aquella època no hi havia avenços tecnològics com ara, no existien les fotocopiadores. I Gutenberg no va descobrir l'impremta fins a mitjans del segle XV, així que s'havia de fer tot a mà. Un escrivia i un altre copiava. I els llibres que s'havien copiat es distribuïen per tot el territori. La transmissió i l'elaboració de textos medievals es produïa de la manera següent. Hi havia un autor, en el cas de les homilies, molt probablement va ser un canonge regular de Tortosa que redactava, feia un esborrany del text, un esborrany com el podem fer avui en dia, i després aquest text se'n feia una còpia en net. I per tant aquesta còpia en net sí que la feia no un canonge, sinó molt probablement, o si era un canonge, doncs no era el canonge probablement que havia escrit les homilies, sinó era un que es dedicava probablement a la còpia de textos. I una vegada es tenia aquesta còpia en net, era el que diríem la primera còpia ja neta d'esborranys i de ratllats, doncs el que es feia això era passar-ho a altres copistes perquè en fessin altres còpies, de manera que llavors es podia fer la difusió d'aquest text. Un canonge de Tortosa no era d'Organyà? Hi ha qui diu que les homilies, encara que es van trobar a Organyà, es van escriure a Tortosa, on la catedral comptava amb una biblioteca molt important per l'època, ja que hi havia uns 100 llibres. Allà, possiblement, hi havia un canonge regular agustinià que escrivia i d'altres que feien les còpies i les distribuïen. I una de les còpies són les homilies que es van trobar a Organyà, encara que el copista d'Organyà molt probablement procedia de l'Alt Urgell. La meva hipòtesi és que aquesta biblioteca important, d'uns 100 volums, que a l'època eren molts, podia correspondre's a la biblioteca de la Catedral de Santa Maria de Tortosa i que és aquí on, de fet, les homilies van ser elaborades, on van ser escrites. Naturalment, la relació és fàcil de suposar perquè, des del punt de vista històric, Tortosa és una canònica de canonges regulars agustinians i Organyà també. La diferència que Tortosa era una gran canònica amb un bisbe davant i Organyà era una canònica petita. Però hi ha una raó literària, és a dir, no solament històrica, i és que a Tortosa hi ha un manuscrit, que és aquest d'aquí, que és el manuscrit 106. Doncs bé, resulta que l'homilia número 4 d'Organyà és una traducció catalana d'una de les homilies provençals que hi ha en aquest manuscrit, el 106, de Tortosa. Però és que en aquest mateix volum, en aquest manuscrit 106, hi ha algunes altres homilies llatines anteriors a aquestes que van al final, les occitanes o bé provençals, en les quals hi ha frases que Organyà reprèn ad pedem litera, és a dir, al peu de la lletra. D'on va sortir aquest manuscrit? Aquest manuscrit va arribar de Sant Ruf d'Avinyó, Avinyó actualment a França. Per què això? Molt simple. Perquè quan Tortosa, el 1149, va ser conquerida per Ramon Berenguer IV, va demanar i va voler que el primer bisbe de la ciutat de la nova seu, de la ciutat de Tortosa, fos precisament l'abat de Sant Ruf d'Avinyó. Els contactes culturals al segle XII entre els comtats occitans i la corona d'Aragó, per tant, Catalunya, eren constants. També hi havia contactes lingüístics. Hem d'entendre que l'occità, que era la llengua que es parlava a Avinyó a l'època, no es parlava pas francès com ara, l'occità i el català s'assemblen en un 80%. Per tant, que vingués algú
d'Avinyó a fer de bisbe a Tortosa era perfectament plausible perquè canviant una mica la llengua ja el podien entendre tots. I Ramon Berenguer IV, insisteixo, va fer una molt bona opció. Per què? Perquè va dir, m'interessa que Tortosa tingui una empenta cultural i religiosa gran i per això va fer venir els canonges de Sant Ruf. Però és que no solament aquí, a Tortosa, també a Tarragona i, atenció, Sant Joan de les Abadesses. Doncs bé, hi ha una connexió. Sant Ruf d'Avinyó, d'on procedeixen una mica. Ramon Berenguer IV, Tarragona i Tortosa, perquè les conquereix ell i posa canonges regulars a totes dues seus. I després, les canòniques que ja existien. Santa Maria de Solsona, Sant Vicenç de Cardona i Sant Joan de Ripoll, perquè hi ha contactes també entre homilies trobades a la biblioteca de Sant Joan de les Abadesses i de Ripoll i la biblioteca d'aquí, de la ciutat de Tortosa. Podríem dir que els reis demanaven als canonges que fessin de professors. I guanyàvem molts cèntims per fer tot això? No podem saber exactament els pressupostos de l'època que ens eren, perquè de fet el concepte de pressupostos és un concepte modern. Però hi ha dues coses aquí. Aquí hi ha, primer que tot, una protecció real. Per exemple, el Ramon Berenguer IV va dotar la canònica de Tortosa amb 100 morabatins, que era una quantitat molt gran. Gràcies a això van poder fer la catedral, fer les dependències per ells, per poder-s'hi instal·lar, etc. Però després, evidentment, que hi havia les aportacions que els fidels feien. Que si venien a encarregar una missa, si fer una almoina, si complir una prometença, el que fos. Per tant, les dues coses van juntes. És a dir, la protecció del que en podríem dir els polítics de l'època, per entendre'ns ara, que eren gent lúcida, i les aportacions que la gent del poble fa perquè entenen que allò és un gran bé per ells i volen correspondre. I a Organyà passava el mateix, el rei protegia tothom. A l'Alt Urgell hi havia un vescomte i el bisbe de la Seu d'Urgell. Per sobre d'ells manava el comte d'Urgell, que era vassall del rei de Catalunya i Aragó. Però els armengols, comtes d'Urgell, que havien conquerit la comarca, van marxar cap a nous territoris, cap a Balaguer, i es van desentendre d'aquesta zona. Van cedir una part de les seves terres als vescomtes de Castellbó, Castellciutat, i una altra part al bisbe de la Seu. Per tant, cadascun d'ells tenia assignat uns pobles, uns territoris que havien de protegir. Però a l'hora de la veritat, en lloc d'estar units, es van barallar entre ells, en detriment dels habitants de la comarca. El bisbe de la Seu d'Urgell, amb aquests pobles que tenia, necessitava gent que el vigilés, o sigui, uns representants seus. Aquests representants seus eren nobles feudataris, el més important dels quals era el vescomte de Castellbó. I després els senyors de Cabó, els Caboet. El problema comença quan s'alien aquestes dues cases nobles. Amb el casament d'Arnaldeta de Cabó, que era la descendent d'aquests feudataris, es casa amb l'Arnau de Castellbó, el vescomte de Castellbó. Llavors, clar, és una unió que produeix un poder bastant fort. Aquest poder bastant fort és el que s'enfrontarà amb el bisbe d'Urgell. El poder que els podia moderar, que és superior a tots dos, però que al final se'n desentén, és el del comte d'Urgell. Els armengols d'Urgell han conquerit Balaguer, la seva capital és Balaguer. Totes aquestes muntanyes d'aquí dalt se'n desentenen. O sigui, el comte es retira, després d'haver donat les seves terres, aquests dos poders, i encara protegeix bastant el vescomte, que li permet la fortificació de Castellciutat. Perquè llavors Castellciutat queda entremig. És el camí que domina el trànsit entre aquesta part d'Organyà, Coll de Nargó, etc., amb la Seu d'Urgell, i també pel Valira,
Andorra cap a la Seu. Aleshores, clar, aquest poder del vescomte a Castellciutat és el que pot fer molt mal també al bisbe. I es manifesta també perquè talla el camí. I què va passar quan va tallar el camí? Aquí a la Seu hi havia mercat i fires, i retorn de la fira. I baixa la gent de tots aquests pobles que dèiem, tant si són dels uns com dels altres, venen aquí a la Seu. Doncs el senyor de Castellciutat, que és el Castellbó, impedeix el pas i persegueix a la gent que vol venir amb les seves bèsties o el seu blat, els seus productes al mercat i a la fira de la Seu d'Urgell. O sigui, són aquest enfrontament entre els dos poders del bisbe i del vescomte tenen un camp d'acció bastant ampli a tota la comarca, domina la comarca. I encara la cosa es va complicant més quan aquest matrimoni d'Arnau de Castellbó i l'Arnaudeta de Cabó tenen una filla que es diu Ermessenda. I a aquesta noia li busquen un bon casament, superior al vescomte, un comte, i és el comte de Foix. El comte de Foix serà el Roger Bernat, serà el que es casarà amb l'Ermessenda. Llavors aquí ja tenim el conflicte, podem dir, internacionalitzat, perquè els Cabó, Castellbó, Foix contra el bisbe de la Seu. I què li van fer al bisbe de la Seu? A més, és un home molt belicós, aquest l'Arnau de Castellbó, arriba amb el comte de Foix a atacar la Seu d'Urgell, tothom refugiat dins de la catedral, assetja la catedral, l'agafen, la saquegen completament, maten gent, altres se'ls porten segrestats per exigir-ne un rescat. O sigui, hi ha el 1196 un punt tremendo d'inflexió d'aquesta violència. I aquí s'atura la construcció de la catedral, s'atura la construcció de les esglésies, perquè qui ha de pagar la gent que pagava delmes, primícies al bisbe, que amb els seus donatius i el seu treball ajudava a la construcció, tot això ja no ho poden fer, la gent estan sense els seus camps, els hi han saquejat, els hi han cremat, i inclús es pot dir que baixa el nivell cultural en aquests moments, no solament econòmic i social, perquè hi ha molta mort gent i així, sinó el nivell cultural. O sigui, els mateixos eclesiàstics que tenien un nivell d'educació bastant alt van baixant el seu nivell també. I en el cas de les homilies, doncs, és una mica també un text rural. I després s'hi pot afegir encara, en aquest context que hem dit una mica ja conflictiu, el problema dels càtars. Qui són els càtars? Els càtars eren seguidors d'un moviment religiós derivat de la fe catòlica. De fet, eren cristians, però diferien del catolicisme, que era la religió majoritària a Europa. El papa Innocenci III, en veure que cada vegada tenien més seguidors, i no únicament entre les classes populars, sinó també dins de la noblesa, va decidir eliminar-los mitjançant una croada. Això va provocar una guerra entre els comtats del nord de França que volien annexionar-se al territori i els occitans. Els càtars van anar fugint i alguns d'ells van refugiar-se a Castellbó. Els càtars resulta que, clar, provoquen una guerra aquí mateix, a l'altre costat dels Pirineus. Pere, el catòlic, mor a la batalla de Moret el 1213. Doncs això repercuteix per força a totes aquestes terres. I llavors, com que hi ha la croada dels francesos contra tot el migdia de França, però contra els càtars els càtars són l'argument. La croada és que el rei de França es vol ocupar tota aquesta part del sud del país. I aleshores aquests càtars passen al Pirineu. Els acullen no solament el comte de Foix des de l'altra banda, sinó llavors el vescomte de Castellbó. Aquí trobaran un refugi. I tot i que, clar, el bisbe organitza la persecució dels càtars. Ha de defensar l'ortodòxia, el bisbe, amb ajut d'un concili que es fa a Tarragona, amb ajut dels dominics, que són els inquisidors. Precisament es crea la Inquisició contra l'heretgia dels càtars. Doncs tot això ve a complicar encara més la situació.
Doncs pobra gent la que vivia en aquella època. Llavors, clar, tot això també té un límit, vull dir, la gent, els nobles, tots, tampoc no poden mantenir aquesta problemàtica contínua. Llavors hi ha pactes, hi ha arbitratges també, però aquesta gent de Castellbò i de Foix signen el pacte quan els interessa i quan no els interessa doncs ho deixen córrer. I sabies que el fet que Andorra sigui un estat independent amb dos coprínceps, que són el president de la República Francesa i el bisbe de la Seu d'Urgell, té l'origen en tots aquests conflictes? Parlàvem de tota aquesta comarca en mans, sobretot, del bisbe i en part del vescomte de Castellbò. El bisbe ho té pel comte d'Urgell, i el vescomte també, tots dos. Però llavors el bisbe, ja dèiem, que necessitava feudataris perquè li administressin aquestes possessions i les defensessin. O sigui, ho confia a nobles. Els més importants, els Cabó, els quals confia Andorra. Bé, aleshores, quina relació existia entre el senyor, que era el bisbe de la Seu d'Urgell, i el senyor feudatari, senyor d'Andorra, que era el Cabó, el senyor, la família dels Cabó. Aquests personatges, aquests nobles, tenien la missió de defensar la gent d'Andorra en aquestes torres, aquestes parròquies, i al mateix temps tenien la jurisdicció, és a dir, també tenien l'administració de justícia. Però tot això en nom del bisbe, ho havien d'exercir en nom del bisbe. I cobrava uns drets, naturalment, per això, havia de cobrar. Una altra part ho cobrava també el senyor eminent, s'ho havien de partir. És a dir, doncs, que Andorra estava en mans de la Mitra, del bisbe d'Urgell, però a les mans realment del senyor de Cabó. Després, com dèiem, el senyor de Cabó s'acaba aquesta nissaga amb l'Arnaldet, passa als Castellbò, després s'acaba els Castellbò amb Ermessenda, passa als Foix, o sigui, Andorra queda en mans del senyor útil, que és el comte de Foix. Del comtat de Foix passarà el rei de França. En canvi, per la part del bisbe d'Urgell, serà sempre el bisbe d'Urgell. Llavors deia, no, podria passar el rei d'Espanya, home, el rei d'Espanya, però no, és el bisbe d'Urgell. És una altra cosa, és un poder eclesiàstic, és una reminiscència feudal de l'edat mitjana. És a dir, doncs, que aquesta problemàtica que explicàvem encara té aquestes reminiscències actualment en el cas d'Andorra. Bé, ara ja saps moltes coses sobre les homilies. On es van escriure, qui les va escriure, per què les van escriure, com era la societat de l'època. Tens alguna pregunta més? Sí, perquè hi ha aquesta fotografia antiga damunt de la taula. Ara t'ho explico. A l'època dels meus avis es feien molt poques fotografies. La primera fotografia que feien era el nen als 2 o 3 anys. Després, el dia de la comunió. Després, el casament i alguna ocasió important. I ja està. Però el fet que tinguem aquesta fotografia té poc a veure amb l'existència d'aquesta persona, no? Tu creus que si no tinguéssim aquesta fotografia, voldria dir que aquesta persona no ha existit mai? I ara, esclar que no! La major part de llengües només han estat parlades. L'escriptura va aparèixer uns 2.000 o 2.500 anys abans de Crist i se n'han servit un nombre molt reduït de llengües. Fins i tot avui en dia hi ha llengües que no s'escriuen. Però que una llengua no s'escrigui no vol dir que no sigui llengua, no? Això seria el mateix que dir que una persona no és persona si no en tenim una fotografia. Per saber si una llengua existeix des de fa temps, ha d'haver-hi alguna cosa. Tens raó. I d'aquí la importància de les homilies. El text més antic que conservem escrit íntegrament en català. Però quan es va començar a parlar el català?
hem de tenir en compte que a partir de la caiguda de l'imperi romà, al segle V, hi ha tot un període de silenci, és a dir, hi ha un període en què no tenim informació escrita i que el que s'escrivia, el poc que s'escrivia en llatí clàssic. Els primers textos clarament escrits en català, com per exemple les homilies, no arriben fins al segle XII-XIII, en el cas de les homilies al segle XIII. Abans n'hi ha uns quants. I què passa durant tot aquest període que va del segle V fins al segle XIII? Doncs, en principi, hi ha una evolució lenta, diferenciada, del llatí vulgar que es parlava en les diferents zones. El català ve del llatí? El català és una llengua romànica. Diem que el català és una llengua romànica perquè és una llengua derivada del llatí. De fet, les llengües no apareixen mai per si soles, sempre són l'evolució d'una altra llengua anterior. En el nostre cas, el llatí. Hem de tenir en compte que el llatí ja es parlava en dues modalitats. Hi havia el llatí popular, el llatí parlat, que era el llatí vulgar, i després hi havia el llatí culte, que s'usava bàsicament en l'escriptura. L'evolució del llatí vulgar és la que ha portat al català. Molt bé, i abans del llatí què es parlava? Abans de l'avinguda dels romans, sabem que, com a mínim, hi havia el basc i l'íber, que alguns n'han dit el basc ibèric, volent-lo unificar. Avui en dia aquesta teoria sembla bastant descartada, és a dir, hi havia per una banda probablement l'íber i per l'altra banda el basc. L'íber, així com el basc, arribat fins a nosaltres, viu, parlat, i encara com una realitat sòlida, l'íber ha desaparegut. De l'íber en tenim mostres en ploms, mostres antigues, però difícils de desxifrar. El que sí que sabem és que el basc s'havia parlat en una zona molt més extensa que l'actual. És a dir, tot el que és el Pirineu aragonès, Pirineu navarrès, Pirineu de Lleida, com a mínim, és a dir, una gran extensió del Pirineu, es va parlar basc, i no solament en temps remots, sinó que probablement, segons Joan Coromines, l'any 1000, encara a la Vall d'Aran, hauríem trobat restes de basc parlat, i en moltes zones del Pirineu, és a dir, encara hi ha molts topònims, Andorra, per exemple, o el mateix Aran. Aran en basc vol dir vall, és a dir, que quan diem la vall d'Aran, diem la vall de la vall. El que passa que per als parlants llatins Aran ja no significava vall. Si anem cada cop més enrere en el temps, buscant l'origen del català o de qualsevol altra llengua, veurem que totes les llengües que es parlen són l'evolució d'una llengua anterior. Hi ha la teoria que totes provenen del mateix origen. Un instrument que ens pot ajudar molt per entendre que cap llengua neix espontàniament, sinó que és sempre l'evolució d'una altra d'anterior, són els mapes lingüístics, els mapes d'evolució de la llengua, que són models elaborats en part des d'un punt de vista teòric, perquè, evidentment, nosaltres no podem saber com era, ni tenim mostres de com era l'indoeuropeu, que seria la llengua troncal de la qual a la llarga acabaria derivant al català. Es va crear aquest model, que era l'indoeuropeu, el qual, com es pot veure, es divideix tot un gran seguit, un gran repertori de les llengües actuals, però el qual no és únic, perquè en realitat, per exemple, l'hebreu, l'àrab, segueixen un altre model troncal, el turc, el japonès i el coreà un altre. En el cas de l'itàlic, veiem que passa al llatí. Del llatí veiem que hi ha una forma que és el llatí clàssic, que és la forma que s'usava en el llatí de la cultura, el protoromans, que és el que en diem llatí vulgar, és a dir, que evoluciona cap al llatí vulgar, i del llatí vulgar trobem ja una evolució cap a un romanç proto-italià o proto-occidental. El proto-italià podria ser oriental, és a dir, el que hauria donat bàsicament el romanès i l'italià, mentre que el proto-occidental seria el que ens donaria a la llarga l'occità, el francès, el rètic, el castellà, el portuguès i el català. Per exemple, a Alemanya hi ha gent que estudia les llengües per grups germànics i romànics i comproven com a partir d'un treball específic dedicat a l'aprenentatge de totes les llengües
No és tan difícil com es pensava en poder llegir en català, castellà, francès, portuguès, etc. Actualment s'està treballant en pedagogia en aquesta línia, de cara al multiaprenentatge de llengües. Si és tan fàcil parlar totes les llengües, explica'm què diuen les homilies. Ei, jo no he dit que sigui tan fàcil, Les homilies, de fet, no és que tinguin un argument. Són homilies de Quaresma, per tant, són prèdiques que els canonges agustinians adreçaven al seu auditori, als seus fidels. Per tant, no hi ha pròpiament un contingut simple, no narratiu, no podem resumir-les amb una frase. O sigui, les temptacions de Jesús al desert s'expliquen i es glossen, s'interpreten de cara al poble. És el que era habitualment un sermó. Un sermó s'agafava un text, una petita frase, un tema procedent dels evangelis i el predicador es dedicava a explicar-lo al poble, donant a més col·locant-hi a més el que seria probablement la doctrina. Per tant, descriure o resumir el contingut de les homilies més enllà d'explicar que són probablement sermons es fa molt difícil. A més, és un text relativament breu, per tant, qualsevol que tingui interès se'l pot llegir i a més és un text molt bonic, o sigui que també està molt bé de donar-hi un cop d'ull. Llegeixo amb el català d'ara, diu: senyors, de tot el que hàgim fet fins ara ens n'hem d'esmenar davant nostre Senyor en aquesta Santa Quaresma, és a dir, la desena part dels dies de l'any, ja que hem de dejunar, perseverar en les pregàries i fer constantment bones obres, per tal que, quan arribarem al diumenge de resurrecció, siguem dignes de rebre el preciós cos de Jesucrist. Però per llegir-les s'ha de saber català antic, oi? Avui en dia la gent està poc habituada a llegir textos en català medieval, malgrat que el català medieval és una modalitat de català que no s'allunya massa del català modern. Però malgrat tot el que manca és un cert hàbit de lectura de textos medievals i aleshores una forma d'aproximar un text que, com dic, té molt de simbòlic, és fer-ne una traducció al català modern. Possiblement, el senyor Joaquim Miret no es pensava que fins i tot es traduirien. Les va trobar en Joaquim Miret i Sans, que és un historiador de començament del segle XX, a la parròquia, a l'arxiu de la parròquia d'Organyà. De fet, en un primer moment no va trobar el conjunt complet del que hem conservat, sinó que en va trobar només una part, i després, una vegada Miret ja havia tornat a Barcelona, el mossèn d'Organyà el va avisar que n'havia trobat encara alguns folis més i li va fer arribar, segurament cap al 1905 és quan les va trobar ell, i per tant, el 1906-1907 deurien ser totes aquí, i aleshores va ser quan es va fer la compra, pròpiament, de les homilies, que les va comprar la Junta de Museus de Barcelona per 85 pessetes. I més tard, doncs, en Miret i Sans el que va fer va ser gestionar l'adquisició de la compra d'aquestes homilies perquè passessin a la Biblioteca de Catalunya. Les homilies estan ben guardades i ben conservades a la Biblioteca de Catalunya des de 1911. És normal que es conservin a la Biblioteca Nacional Catalana. Són textos que van passar-se molt de temps en un arxiu parroquial i això els va afectar considerablement. Les homilies, de fet, són 8 folis que són 16 pàgines, és un text breu, són d'una mida força petitona, que es van veure realment molt afectats pel pas del temps. Una de les funcions primordials de la Biblioteca Nacional de Catalunya és la conservació dels documents, a més de la seva difusió.
En el cas de les homilies, com que és un document que s'ha de conservar amb molta cura, se n'han fet una pila de facsímils, perquè la gent tingui, si no un contacte directe, almenys molt aproximat. Ja veus, la cultura no té per què ser avorrida. I d'una dada històrica que de vegades hem après de memòria i sense analitzar-la, se'n pot extreure un fragment de la nostra història que ens ajuda a entendre moltes coses. I avui en dia encara són vigents. Els primers testimonis de la llengua catalana són paraules soltes o petites frases intercalades en documents escrits en llatí dels segles X i XI. Les homilies d'Organyà són el primer text literari escrit en català. Altres textos de gran importància són els Greuges de Guitart Isern i el Fòrum Iudicum, o llibre dels jutges. Al segle XIII apareixen traduccions d'obres històriques i de textos jurídics i, finalment, amb Ramon Llull, el català assoleix la categoria de llengua culta i ben cohesionada. Actualment, el català és un idioma amb una considerable producció bibliogràfica que abraça tots els àmbits de la literatura i de la ciència.